El Seminari Casa de Cultura de Tarragona va ser l'escenari de la jornada diocesana La nostra Església en clau sinodal, celebrada el dissabte, dia 22 de novembre. Gairebé 125 persones de l'arxidiòcesi van participar en aquesta trobada amb l'objectiu d'acollir el document final del sínode sobre la sinodalitat. Entre els assistents hi havia els seminaristes de l'arxidiòcesi, preveres, religioses i laics procedents de diverses realitats eclesials. L'inici de la jornada va tenir lloc al claustre de Sant Pau, a partir d'una dinàmica en què es van repartir entre els assistents uns cartells on hi havia escrites unes paraules que feien referència a actituds que podien bloquejar o promoure el procés sinodal. Un cop repartides, van haver de dipositar les actituds favorables en uns cistells i les paraules que obstaculitzaven les van penjar en un mural. Després d'haver presentat alguns dels aspectes més destacats del document final del sínode per mossèn Joan Àguila, els participants es van distribuir en diferents grups per a respondre, a partir del discerniment, les qüestions sobre quins són els obstacles que impedeixen avançar en el camí sinodal, com els podem remoure i com podem assumir els reptes que planteja aquest procés sinodal. Les respostes a aquest treball van ser posades en comú al final de la jornada. Per acabar, després de la cloenda per part del senyor arquebisbe, en què va convidar els participants a continuar caminant en el marc d'aquest procés sinodal que viu l'Església per a portar a terme la missió en els entorns de cada realitat concreta, els assistents a la jornada van tornar al mural on havia iniciat la trobada, per obrir les portes de les actituds que obstaculitzaven aquest camí i omplir el mural amb les paraules que s'havien guardat als cistells i que permetien avançar sinodalment.